Hola gent! Avui veurem un mem que corria per internet fa uns 10 anys abans de la desaparició de la majoria dels accents diacrítics. El mem es titulava How Catalan Language Works. El verb work tant vol dir treballar com funcionar. Quan el verb és en present es conjuga afegint una S. Quan és la tercera persona gramatical. Encara que una llengua no sigui una persona, gramaticalment es considera que ho és. Com funciona la llengua catalana? Funciona el català de la següent manera. Venen ossos. En anglès, they sell bears. Venen ossos. They sell bones. Venen ossos. Bones are coming. I finalment, venen ossos. Bears are coming. Això ens podia fer molta gràcia fa 10 anys, però és que si avui algú fes el mateix mem, seria així. Ni un accent, com en anglès. El català va cap a l'anglès i no pas cap al castellà. Anem en la direcció correcta. Esteu contents, ossos? Yes, very much! Hey, goodbye friends! Subscribe to the channel!